L'Altra Ràdio, la tecnologia audiovisual explicada de persona a persona i a l'abast de tothom. El dimecres 27 de gener a les 12:05 del migdia i el dissabte dia 30 a les 11 de la nit, l'Altra Ràdio us oferirà els següents continguts. Tindrem un record per la Trina Milán, una de les pioneres en l'ús dels blogs escrits en català a internet i en la divulgació, l'aplicació de les noves tecnologies a l'educació. Tindrem també la tertúlia de la Ràdio i la Televisió Internacional amb en Santi Riera, periodista, i Francisco Rubio, president d'honor de l'Associació de Radioescoltes a Barcelona. El periodisme contemporani en Josep Lluís Micó, catedràtic de periodisme de la Facultat de Comunicació i Relacions Internacionals Blanquerna. La radioafició amb en Joan Pere Miquel, president de l'Associació Radioaficionats de Catalunya. Els 40 anys de Ràdio Mollet, emissora municipal, amb la Txari Bermejo, presidenta del Radioclub Mike Delta Víctor. I el món de la supercomputació amb Leonardo Bautista, investigador sènior del Barcelona Supercomputing Center, Centro Nacional de Supercomputación. Tot això a través de Ràdio 4 en freqüència modulada, televisió digital terrestre o bé per internet, i posteriorment ens podeu escoltar a través del podcast de l'Altra Ràdio en el web de RTV. Gràcies per escoltar-nos i sobretot, molt bona ràdio.